La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta molt presumida que escombrava l'escaleta de bon matí. Mentre escombrava, la rateta es va trobar una moneda. Què puc fer amb aquest dineret? Va preguntar la rateta. Com que era tan presumida, va decidir comprar un llacet per la seva cueta. A l'arribar a casa, la rateta estava molt contenta amb el seu llaç. Al cap d'una estona van començar a arribar els seus pretendents. El primer en arribar va ser el ruc. Veient-la tan bonica, el ruc va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi? La rateta li va contestar: Per poder-te casar amb mi, la teva veu primer he de sentir. El ruc va bramar. La rateta espantada li va dir: Amb aquesta veu no em vull casar amb tu. I el ruc va marxar trist, molt trist. Uns minuts més tard va arribar l'ànec i li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi? La rateta li va contestar: Per poder-te casar amb mi, la teva veu primer he de sentir. L'ànec li va parlar. La rateta espantada li va dir: Amb aquesta veu no em vull casar amb tu. I l'ànec va marxar. Quan va arribar el gos, li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi? La rateta li va contestar: Per poder-te casar amb mi, la teva veu primer he de sentir. El gos va bordar. La rateta espantada li va dir: Amb aquesta veu no em vull casar amb tu. I el gos va marxar molt decepcionat. Quan va arribar el gall, veient-la tan maca, va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi? La rateta li va contestar: Per poder-te casar amb mi, la teva veu primer he de sentir. I el gall va cantar. La rateta espantada li va dir: Amb aquesta veu no em vull casar amb tu. Finalment va marxar trist, molt trist. Per últim, va arribar el gat i li va dir: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi? La rateta li va contestar: Per poder-te casar amb mi, la teva veu primer he de sentir. El gat va miolar. La rateta no s'ho podia creure. Aquella veu tan dolça i melosa li va encantar. Amb aquesta veu tan bonica sí que em vull casar amb tu. El gat i la rateta es van casar. Tothom va advertir a la rateta sobre les intencions del gat, però ella només recordava la seva veu. Un dia, quan la rateta estava despistada, el gat va anar per darrere i sense que es donés compte, el gat va clavar-li queixalada i se la va acabar menjant.